Edició local i comarcal del que volem saber. Sintonia de Ràdio Élite en l'Alcoià i el comptat. Estem a dimecres, és 14 de novembre i avui, com a tema del dia, notícia destacada en portada, bueno, pues ens van a fer una valoració de com ha anat aquest viatge a Muro de Mallorca d'aquest passat cap de setmana. Allí, a Muro, vàrem tindre una visita murera, però d'ací, del nostre Muro, en concret, de l'Associació Gastronòmica i Cultural Fins a Reventar com Sangonereta, i també amb representació del nostre consistori. Allí va estar l'edil de Cultura i Tradicions, Sergi Silvestre. Anem a parlar, primer que tot, en Pere Corredor, de l'Associació Gastronòmica, que ja ens escolta. Hola, Pere, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, comentamos què tal, com ha anat per Muro. Pues la veritat que ha anat de categoria, no? S'hem sentit com en casa, superacollits, i la veritat que molt bé, no? En ganes d'haver-se quedat un poc més, perquè va ser un viatge, diguem, relàmpago i molt intens, la veritat. Escolta, com és això de la fira de la tardor, de la fira de sa carabassa, que així s'anomena? Pues la veritat és que és una fira, és un poc més curteta que la fira de Sant Antoni, que comença divendres, allí és només dissabte, de vespre i diumenge, però s'assimila molt a lo que és la nostra festa de Sant Antoni, i el que es fa, el més curiós, pues, pot ser un concurs de carabasses gegants, on la gent d'allí passa tot l'any cultivant la carabassa i crien carabasses, la veritat, espectaculars, no? La que va guanyar crec que pesava 398 quilos. Carai. És el que és lo més significatiu d'allí, vamos. Pere, de lo que és la visita, si el faig així en modo de resum, en un minut, en què el quedes? Pues jo em quede en la gent, no? La gent, quan els dies que era de Muro d'ací, el tractaven pues, com en un carinyo i en una... com si fores el de Muro d'allí de Mallorca, no? És la veritat que el tractaven com un només, a més van veure a gent que ja havia viatjat ací a Muro, al nostre Muro, i és que jo els coneixia, i era això, pues, un carinyo i un... com si foren amics de tota la vida, vamos, com si foren germans. La veritat que l'agermanament és efectiu, no? Jo convido a tots els de Muro que quan tinguin l'oportunitat d'anar allí, perquè sentiran com a casa, de veritat. I gastronòmicament parlant? Home, gastronòmicament parlant, però la veritat que la cultura... Vam anar en plenes matances del porc, que sí, és molt tradicional. I Miquel, el regidor de cultura d'allí, ens va dur a un lloc on es feien els plats típics de la matança, no? I vam disfrutar de l'arròs brut, que diuen ells, i d'un cochinillo, la veritat, que molt, molt particular i molt casero. L'embotit és similar al d'ací, o què? L'embotit, sí, bueno, destaca la sobrassada, que és una passada, evidentment. Però sí, l'embotit, pues, són botifarres, són coses molt, molt, molt vinculades al porc. Però, bueno, la sobrassada, evidentment... Producte sí, estrella. Sí, és el producte estrella, sí, la veritat és que sí. Ara li ho preguntarem a Miquel, però de lo nostre, dels nostres productes que vau portar allí, què? Quina impressió es van emportar? Pues la veritat que van, els pastissos, sobretot els dolços, van volar. La gent s'ho va quedar encantada. A més, ens demanaven les receptes. Sempre es enviàvem al nostre canal de YouTube, que ja vas comentar la setmana passada, però els dolços, el licor d'herbes, l'herbero, que allí també en tenen, també va agradar molt, perquè és molt similar. Bueno, els olis, els vins, tot, però sobretot el producte estrella és el dolç fet en carabassa, evidentment. En fi, que per a repetir, no? Sí, per a repetir, sí. A més, ja hem fet algun contacte per a que ells tornen la visita, sí? i també pues, algun contacte vinculat en la meva feina també tenim per ahí projectat, sí? Que més tard o més pronte donarà el seu fruit. Sí. Molt bé, molt bé. No sé si per a Sant Josep es tindrem per ací o què? Pues sí, per això, bueno, pues sí, bueno. Ara li ho preguntarem també a Miquel, no? Però jo crec que sí, però en Foguer estaria bé. Per a Sant Josep, crec, però bueno, que més tu pot dir és Miquel i Cruz Sergi, no? Però algo sentit jo per ahí. Bueno, pues des d'ací, la enhorabona a ixe consell que hi ha d'eixa germanor entre els dos Muros, perquè estan fent-se cosetes, evidentment que tot costa, no? El tema de l'economia pues és el principal factor, no? Ixe inconvenient com en tot, però que poquet a poquet s'arriba a llum, no, Pere?
Sí, la veritat és que sí, em sentim com a casa i ja dic jo que amb poquets diners he passat uns dies espectaculars. Bueno, 2 dies molt espectaculars i ja dic, la gent, quan dius que és de Muro d'ací, d'Alacant, sí, s'ho trenca, vamos. Molt bé. Escolta, i per cert, de la conferència, què? La conferència molt bé. La veritat és que la gent va quedar molt, molt, molt contenta. Jo tenia un poc de por perquè no és una cosa que controle molt, però sí que la gent va quedar molt contenta i, a més, vam veure que tenim coses similars, vamos. Molt bé. I com Pere no para, mai millor dit, ahir teníem així a les representants d'Utopia Iguala i ja em van dir que per a este diumenge també tens lío. Sí, sí, també tinc lío. Sí, presenté la gala d'Utopia Iguala, que la vas presentar ja l'any passat. Sí, sí, sí. Clar, és una causa que no es pot dir que no? Per supost. Perquè tots sabem el problema que suposa... Recolzament total. I, clar, evidentment, sí, recolzament total, i ahí estaré jo, recolzant un any més, i tots els que ells vulguin presentant la gala que anualment fan ells. Muy bien. Pere, que no canvies mai, que gràcies per tot i estem en contacte. Gràcies a vosaltres, i igualment, per lo que vulgueu, assistir. Bueno, pues ahí teníem la veu de Pere Corredor, membre de l'Associació Gastronòmica i Cultural Fins a Reventar com Sant Gonereta. I per supost que este passat cap de setmana van gaudir d'esta Fira de la Tardor, la Fira de la Carabassa de Muro de Mallorca. I justament fins a Muro se n'anem, fins a les Illes Balears. Miquel Porquer, regidor de Cultura, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, pues ara mateix acabem de parlar en Pere. Ens ha contat per damunt lo bé que els heu tractat ahir en Muro i volem preguntar-te, primer que tot, que ens valores, no?, ixa visita de l'expedició Murera a Muro de Mallorca i com ha anat esta Fira de la Tardor, la Fira de la Carabassa. Bueno, jo, lo primer de tot, que he de demanar és disculpes perquè no vàrem estar estents que haurien d'estar amb ells. O sigui, maldament els hagin sentit bé, jo m'entenc, però els actes protocolaris molt superaven. Clar que sí. Per tant, vàrem estar amb ells estent que vàrem poder. Vale? Bueno, la valoració que faig de l'intercanvi que m'ha anat fent durant totes aquestes vegades que m'ha anat i vengut, i sobretot jo he vengut 2 vegades, i en Sergi, com a regidor, també ha vengut 2 vegades en diferents associacions. Bueno, la valoració és, per jo és un 10, o sigui, és una passada. Lo bé que podem intercanviar, i a més, en aquesta Fira de la Carabassa que vàrem fer a Muro de Mallorca, vàrem fer, ells vàrem venir amb una conferència que era ús i cultiu de la carabassa, la qual cosa a nosaltres ens va donar a entendre i vàrem aprendre, sobretot, coses noves, temes nous i, sobretot, menjars diferents. A més, vàrem fer un extraordinari, cosa que potser nosaltres no ho fèiem igual. Fèiem altres tipus de menjars, però aquest no ho fèiem. I ell també varen venir, sobretot amb pinyols, per poder sembrar, cosa que ells molt varen dur, i ells se'n varen poder dur uns quants pinyols també de les nostres carabasses, tant de varietat autòctona de Mallorca, com de la varietat gigant que et pot bé de fora. Miquel, vull, aprofita que el tinc per a que ens comentes què és el que més t'ha sorprès dels productes que heu tastat dels nostres. En què el quedes? Bàsicament amb una cosa, que és el tema de soli. Soli sí que ens van endur també vins i oli, sí? I de soli sí que es veu que hi va haver una sèrie de varietats que ens van anar explicant ells, i hi va haver varietats que eren extraordinàries, i per nosaltres molt bones, molt bones, i que van deixar un bon regust a tothom. Clar que sí. Ah? I una última, perquè sabem que tens un poc de pressa, però, Miquel, sí? La pròxima visita, o ve ací o ve ahir, per a quan? Per, em sembla que ja s'està programant per poder venir per Sant Josep. Em sembla que els dimonis de la Pedrera, que són els nostres dimonis i el correfoc, vendrien per dia de 9 de març. Segurament serà el cap de setmana anterior, dia 16 de 7, aproximadament, per venir per les vostres festes i aprofitar per venir els dimonis de Muro de Mallorca, ja vendrien aquí a Muro del Coll. Molt bé, perfecte. Miquel Porquer, gràcies com sempre per atendre la llamada en Ràdio Élite i estem en contacte. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per l'atenció que heu tingut en jo. Moltes gràcies i bé, una ferrada, encara que sigui a la distància, per tots els que van venir a Muro de Mallorca, en especial amb els membres de la societat gastronòmica i amb el regidor en Sergi, que per jo és un 10 de regidor. Gràcies, bona vesprada. Bona vesprada, moltes gràcies i adéu.